Bon vespre. Els ingressos hospitalaris en aquesta segona onada de contagis a les Illes es comencen a estabilitzar. La tendència dels darrers dies torna a ser a la baixa, però la situació a les UCIs costa més de canviar. La punta del que duim de segona onada va ser tot just fa dos dies. Per contribuir a capgirar aquesta situació, a partir de demà a les 10 del vespre entraran en vigor noves restriccions a la zona d'Arquitecte, Vannassa, a Palma i també a Sant Antoni i a Eivissa. Precisament, a Vila ja s'han començat a fer proves massives a l'Avinguda d'Espanya, al carrer d'Isidor Macavits i el de Pere Francesc. I en el conjunt de les Illes s'han notificat 285 positius més en 24 hores. A diferència dels darrers dies, aquesta vegada hi ha més contagis que altes mèdiques. 183 pacients ja s'han curat de la malaltia, però sumant una nova mort en Covid-19. Els casos actius augmenten en un centenar. Els metges d'atenció primària avisen que estan a punt del col·lapse. Diuen que tenen un 30% més de consultes que abans de la pandèmia i que també han de fer tasques de rastrejadors. Demanen ser alliberats de la càrrega burocràtica per atendre millor les famílies. Els bombers del Consell han desinfectat l'exterior de la residència de majors Bellentorn de Solla. Hi ha 40 usuaris més que han donat positiu en coronavirus i s'afegeixen, per tant, els 38 que ja coneixíem detectats durant la setmana passada. 20 d'ells han hagut de ser hospitalitzats. També han donat positiu en aquest segon cribratge 29 treballadors. La policia local de Manacor ha hagut de reorganitzar els horaris per donar tot el servei a causa que 21 dels seus efectius han estat apartats per ser casos o positius o contactes estrets de Covid-19. La plantilla és de 84 agents ara.